A Parets ha arribat l'Extreme Race, la prova d'obstacles a través d'inflables més gran del món. L'activitat ha combinat esport, emoció i solidaritat. Aquest és l'inflable d'obstacles més llarg del món i aquest cap de setmana ha estat a Parets. En total són 376 metres de diversió, entre els quals hi ha salts, cordes i tobogans, entre d'altres. Durant tot el dia s'han format llargues cues per pujar aquesta atracció, un recorregut que han pogut gaudir des dels més grans fins als més petits. Hem vingut amb la família i ho estem gaudint molt bé i ens agrada molt i també hem col·laborat amb la Marató. Bé, superbé, superxulo. Des de les 11 del matí a les 6 de la tarda s'han fet tres passis separats per edats. Gairebé tots els participants han coincidit en dues coses, que és difícil de completar i que hi tornarien a pujar. És una mica difícil, però dins de tot és molt divertit. És un més difícil, però també és un més guai. A banda del vessant lúdic, l'Extreme Race també té la seva part competitiva. Els més valents han intentat fer el recorregut en el menor temps possible per fer-se amb un dels diferents premis que han repartit els establiments del municipi. Una jornada on no hi ha faltat de res. És sensacional, ha hagut molta expectació els dies previs i després tenim la sort que està fent un dia magnífic i sí, la gent de Parets, com sempre, està responent. Sempre que fem qualsevol cosa, la gent de Parets surt al carrer i li agrada molt la festa a la xirinoia. Vull dir que molt bé, a més en aquest cas a sobre solidari, així que no pot ser millor. La recaptació dels tiquets de l'atracció i del bar s'han destinat a la Marató de TV3, que enguany suma esforços per la salut sexual i reproductiva. Aquest any, en total, s'han recaptat més de 3.500 euros.